zona del Sinaí és una zona doncs, que es pot, amb un marí i un camell, es coneix entre ells, tots aquests recorreguts es poden fer. Jordània és més difícil perquè ja està molt més civilitzat. Nosaltres hi ha trossos d'Ugar que no els hem resseguit perquè avui ja són autopistes, són carreteres. Quina gràcia té fer aquest recorregut. Però sí que encara hi ha indrets on pots palpar la genuïnitat, però el que és inimitable és la península Sinai, que es manté molt verge, però jo que val la pena i encara queda pendent d'investigar zones que Ugar i la Gran diuen per allà encara s'ha d'investigar bé. Encara no s'ha investigat. Nosaltres fins i tot vam poder veure alguna escriptura que l'Ugat no va trobar. I tant, el Wadi Magara. Vam poder trobar unes inscripcions que els arqueòlegs van descobrir I ahir, 100 anys després, viscut i escrit per en Jordi Cervera i Ricardo Lufrani, dos frares, un caputxí català, que van voler fer aquest viatge i que ara, gràcies a l'editorial mediterrània, tothom el pot llegir. Jordi Cervera, moltes gràcies per l'experiència i per venir avui a explicar-nos. Gràcies per convidar. Molt bé, perfecte. Què tal? Bé, no? Com tu ho has de dir? Sí, no, jo crec que... Vaig saltar una mica, però jo crec que ja ha quedat ben... Ja perfectament una vessant més directa. Molt bé. Bueno, a veure si tenen una feina a casa central i ho produïm d'ara. Però estava parlant en francès, ara li diré que volien recórrer, no volien fer turistes. Que volien dormir a T'has de comprar un I1, Dóna'm que és molt català, això,